L edició de la taula cívica Valles Vallès Oriental Televisió. Avui parlarem una estona amb l'Esteve Pineda, que és gerent de l'empresa Dimas. Benvingut, Esteve, gràcies per estar aquí. Hola. Uh, Dimas és una empresa d'inserció social, molta gent la coneixerà, però també hi haurà molta gent que no sabrà ni que existeix i segurament no sabran ni que existeixen empreses d'inserció social. No? Què és una empresa d'inserció social i com funciona, com Dimas? Mira, una empresa d'inserció social, <coughs> diguem-ne que aquí al territori de Catalunya en tenim gairebé 48 empreses d'inserció i són uns teixits productius que van néixer de la societat civil. És a dir, entitats sense fany de lucre que veien que com a solució a una determinada realitat precària de, del món que els envoltava volien oferir una resposta laboral eh, a aquella precarietat. Llavors, a partir d'aquí comencen a sortir iniciatives, fundacions, associacions, que comencen a oferir serveis per contractar gent que pateix una determinada situació social crítica. Uh -huh. l'exclusió. I Dimas com neix, per exemple, en aquest context? Doncs Dimas neix a partir d'un grup de voluntaris, de presons, a partir d'un grup de gent sensible al quart món, d'església, de, de, de sindicats, de l'Ajuntament, de Granollers, que s'uneix al voltant d'una taula i diuen, escolta, aquesta realitat, aquesta nova realitat de la presó de Quatre Camins, en el 92, que la van ubicar, li haurien de donar una sortida a la gent que surt de presó. No? A partir d'aquí, el capellà era l'Andreu Oliveres, va crear l'associació Dimas. És a dir, tan fàcil com això, no? És tenia una realitat de gent que començava a sortir al carrer i aquesta gent, quan surti al carrer, què li queda? Delinquir, tornar... Llavors, a partir d'aquí, en una determinada realitat, va dir, creem un espai laboral, ho necessitem. I de quina és Dimas? Per això, un dels vostres lemes és l'acompanyament, no? Sí, va néixer en quatre objectius primordials. Mm. Un era l'acompanyament, la formació, l'acollida familiar i la inserció laboral. Malauradament mm -hmm. són quatre eixos molt ambiciosos. És a dir, nosaltres vam trobar allò uh, una persona que era, en aquest sentit era jo, que volia tirar endavant un procés de creació d'empresa i vam fer l'espai laboral. I aleshores, uh, en un... Ara només hi ha persones, diguéssim, expresos no, o...? No, evidentment la realitat ha canviat molt. Tot i que ja quan va néixer vam dir que fer només un recurs per presos era fer un gueto. És a dir, aquí el que necessitava era jugar a molts, a molts ambients, no? hi ha molta gent. I llavors el... no. Venen o sigui de serveis que... socials, Però venen Però són gent amb a... risc d'exclusió social o ex... ja amb exclusió social, no? És a dir, allò que et deia que és una iniciativa que va sortir a Catalunya en els anys 90, una cosa així, què va passar? Que al final es va reflectir en una llei, la llei d'empreses d'inserció, i primer va sortir a Catalunya la llei d'empreses d'inserció i després va sortir a la resta de l'Estat. Sí. O sigui que en aquest sentit som capdavanters, no?, en aquesta realitat. I llavors sí que va crear un marc normatiu de com ha de ser una empresa d'inserció. És o sigui, a dir, una empresa d'inserció ha de tenir d'un 30 a un 70% de persones en risc d'exclusió social, sempre. Ha de donar cada any resultats al Departament de Treball de què és el que ha fet. No pot repartir beneficis, és a dir, ho ha de tornar a reinvertir tot. Bé, bueno, són uns eixos que la fan transparent i que, a més a més, la fan social, aquesta empresa. I com funciona? És a dir, vosaltres feu de missatgers missatge, i una persona li diu, bueno, tu, val, fas com una mica de, de, de servei d'ocupació, tu pots dedicar-te a això, o vosaltres mateixos oferiu uns serveis concrets i contracteu directament aquesta gent que treballa per Dimas, oferent els serveis que ofereix Dimas. Mira, aquest és el nostre drama, en aquest sentit, perquè nosaltres tenim un sostre molt baix. És a dir, nosaltres primer trobem la feina i després l'oferim a la persona que la necessita, en aquest sentit. Què passa? Que... Realment hem tingut molt d'ajut de, de les administracions. A l'Ajuntament de Granollers, des d'un bon començament, per exemple, hi ha una feina que la gent potser no la veu, el que no coneixi, sí, eh?, que és tot el moviment de taules, cadires i interimats, des que vam néixer, gairebé que ho fem nosaltres. Dir, la gent pensa que és la brigada de l'Ajuntament. De... Però bueno, vosaltres no produïu, oferiu serveis. Oferim doncs. Oferim un servei, clar, i contractem amb una persona i li paguem un sou. I podeu treballar per públic o per privat, per administracions, eh? o Evident. per particulars o per empreses. Mira, ara et diré més. Uh, ara hem acabat una obra important aquí al Vallès, que era l'Hospital Sociosanitari de Mollet. Mm. Doncs tota la paleteria la vam fer nosaltres, ningú s'ha assabentat. És a dir, hi ha personal d'exclusió social. Podem treballar i Malauradament, i a causa de la crisi, ara ens arriben perfils fins i tot de gent molt vàlida. Però molt vàlida que ha passat, que treballaven en el sector de la construcció, es van quedar en atur, i al cap de tres anys d'estar a atur, comença a trontollar tot. És a dir, la família, el... tota aquella estabilitat... Tota... Llavors, és gent que necessita un recurs, ni que sigui momentani, per no deteriorar-se més. Perquè passa això, Llavors, ens trobem ara que, que és veritat, arriben perfils... Que I des d'on fer... Els arriben els perfils? O sigui, la gent que, que arriba a Dimes, des d'on arriba? Mira, arriben des dels serveis socials, arriben des del Departament de Justícia, perquè també tenim un conveni amb el Departament de Justícia per la derivació, i arriba ja de gent que fins i tot va passar en temps de per Dimes i en trobar-se en una situació semblant a la que havia tingut, ha dit, escolta, em queden dues coses. A tornar a delinquir, vaig a provar primer la porta de Dimes, no? És a dir, ja tenim gent que, que va passar i que torna a passar. Llavors, l'ideal és que, després d'haver passat un temps a Dimas, puguin volar sols. Clar, aquesta, això seria l'ideal. I és pas... el que acostuma a passar? Hi ha de tot, hi ha de tot. Hi ha gent que que malgrat que tu li donis un acompanyament molt efectiu i, i molt cuidat i molt de qualitat, sempre necessitarà algú al costat per poder mantenir-se. I en canvi hi ha d'altra gent que no, que necessita aquell, aquella petita empenta de confiança que el permeti continuar. Yeah. És a dir, ha passat molta gent. Això sí que és el bo que té. Dimes que amb el temps sí que veus una progressió. No? És a dir, moltes vegades quan em pregunten, dic, bueno, hem tingut 25 persones al temps que més, ara estem en 15, però quan ho mires any rere any, tota la gent que ha passat, ja parlem de centenars de persones que han passat per Dimes, no? És a dir, hi ha casos que han estat d'èxit, hi ha casos que han estat un fracàs. És a dir, sortir de la presó per tornar a entrar. Bé, m -m potser la filosofia és aquesta, no? És a dir, hi havia un moment de la persona que si estàs atent pot evolucionar a millor i, -i si no hi, hi ha aquesta oportunitat doncs no evolucionarà, no? Mm -hmm. Doncs una miqueta era, que oferia aquesta oportunitat. I per fer de ser una empresa d'aquestes característiques d'inserció social us trobeu més eh, portes obertes o més rebuig a l'hora d'anar a oferir serveis? Perquè suposo que la teva feina és buscar feina, no? Clar, Perquè clar. aquestes persones puguin treballar. Aleshores, quan truques portes... Mira, jo... La, bueno, a mi la natura m'ha donat una cosa extraordinària, que és la, la capacitat de mm, retenir el bo i oblidar el dolent. No? És a dir, m'he trobat amb gent que m'ha ajudat molt en aquest sentit a donar-nos feina. Gent a les administracions, perquè moltes vegades la primera entrada on tu pots lluir-te és amb una administració. Mm, hi ha el tècnic que diu, bueno, no és casa meva, però vull que m'ho feu bé, eh? Però ja quan li treus aquest neguit, ja després diu, home, m'ho podríeu fer a ja casa meva també, Llavors, ens hem trobat gent que, que sí que ens ha ajudat des del bon començament. També ens hem trobat gent que ens ha demanat preu, de dir, escolta'm... Per preu? Jo vull que vingueu perquè si sou els més econòmics. Si no ho sou, miraré de buscar-ho. Llavors, també t'has de mudar el mercat. És a dir, això no, no hi ha regles escrites, no, no ens arribarem nosaltres primer. I ara està passant una cosa que jo penso que encara està poc treballada a la comarca, que és que l'Ajuntament de Barcelona, per exemple, ja ha fet un 5% de la seva despesa destinada a compra social. És a dir, qualsevol empresa que entri a treballar, el 5% ha de comptar amb gent d'exclusió social. I vosaltres els proporcioneu. Clar, és a dir, nosaltres hem pogut trobar algunes obres a Barcelona en què puguem entrar per aquesta clàusula social. No? i és una de les, mm, de les coses que anem demanant I aquí a la comarca. I això, tu creus que és important que es faci? És a dir, hi haurà molta gent que dirà, escolta, no, jo prefereixo, no tinc per què fer aquesta quota del 5%. No, però podria, penses... podria ser un... un el que passa que, en aquest sentit, jo defenso que les empreses socials, com que no reparteixen beneficis, com que no busquen el màxim rendiment amb els mínims diners, penso que nosaltres hauríem de ser-hi. Però volia... m'he explicat malament, jo vull dir, no estem fent caritat. No, no, no. és que... Quan uh... estem parlant d'una quota del 5%, no és caritat. La persona que ve treballa i treballa bé, no? Clar, a un mateix servei, és que no... A veure, jo tampoc no ho voldria, això. És a dir, és més, di el... si va generar uns 400 i escacs de, de facturació l'any passat, l'índex de subvenció va estar a 20.000 euros. És a dir, nosaltres el que fem és facturar, és oferir un servei, i si no l'oferim bé, de veritat que no treballem. I quina mena de serveis oferiu? Bueno, ens explicaves Bum. tot això de, de les mogudes de taules, cadires, terimes, no? una mica... Això va ser el... Al principi. Al principi hi van haver-hi dos eixos fonamentals, que un era el tema de brigades, moviment de... Allò, per què? Perquè aprofitàvem el cap de setmana les hores intempestives mm. per acompanyar la gent, i llavors dèiem, no, no, si ja hem d'anar el dissabte a la nit, anirem. Desmuntarem la tarima i muntarem el que sigui. I la recollida de, de roba i voluminosos. Uh -huh. Aquests dos aspectes els hem mantingut, però a més a més hem anat dotant a, a l'espai laboral d'altres coses, perquè també la gent té molta potencialitat. És a dir, uh -huh. tot el tema paleteria, manteniments, petita obra, ho hem incorporat. També hem treballat els parcs naturals amb la Diputació de Barcelona, uh -huh. Per què? Perquè, bueno, i també ho podem fer molt bé, i anàvem a bosc, i, i talàvem arbres, i fèiem feines forestals. Si una persona particular vol un jardiner per hores o així, sí, també, també pot adreçar-se a vosaltres. podem Avui dia sí que ho podem fer. Hi ha, hi ha hagut moments que hem dit, ai, ara... També és veritat, eh?, que si ens truquen i ens demanen alguna cosa i no la podem fer, diem. Perquè més val dir que no, abans de quedar malament, no? Però sí, sí, avui dia sí que podem fer aquest, tot aquest tema. I també hem fet un altre, un altre tema, que és, són feines, per exemple, ara tenim un tapisser. No? És a dir, una persona que el seu ofici va quedar... no tenia sortida, doncs déu nhi -do. -do. La feina que té, no? Sí. És que ara la gent es canvia menys el sofà Clar, i intent... prefereix retapissar sí, el vell sin que l'aguanta. Sí, més per mentalitat, no? De, dir, de, reutilitzar, de... Bueno, mm, ja, com que és allò, com que no busquem el benefici màxim, ens podem permetre aquest luxe, no? De dir, tindrem feina per aquest... Jo què sé, a l'Ajuntament de Granollers li hem canviat ara, aquesta setmana li hem tapissat 30 cadires. En un moment, és a dir... En un moment, diu. Jo, sí, jo dic, bueno, mira, però, però fa molt bé, amb molta qualitat. Però diguéssim que els treballadors de Dimes tenen sous, horaris, tot per conveni. Evident, poden viure d'això, d'aquesta feina. Evidentment, és a dir, i davant de magistratura és un treballador normal. És a dir, no, no hi ha cap mena de distinció uh -huh entre un altre treballador i un treballador de més. A més a més, amb la garantia de que nosaltres moltes vegades anem a fer gran obra o anem amb una altra empresa, riscos laborals, assegurances de responsabilitat civil, és a dir, ho han de complir tot perquè a més a més és un tema social i no pots permetre que passin coses. Ens deies que la crisi us ha afectat que esteu veient com canvia el perfil, no, de persones que estan en risc d'exclusió? Sí, malauradament. Gent que que vivia a la construcció i que, a més a més, eren bons oficials, doncs han hagut de... Sobretot homes. Sí. Sí, també tradicionalment nosaltres hem tractat més amb homes pel tema de la... de que ja vam començar la presó i i tots els serveis que hem anat oferint anaven destinats més aviat a homes. I sí que és veritat que hem trobat ara perfils, allò, de dir que podries fer qualsevol cosa, perquè dius, hi ha qualitat de mà d'obra, però aquesta persona no troba feina. No troba feina. Llavors és això, és a dir, i fins i tot també en el dia a dia, és a dir, moltes vegades abans ens arribava gent que havies d'anar apretant per, perquè donés un rendiment. En canvi, ara no, el, el compromís és molt més elevat, de dir, jo vinc aquí, no, no, anem a buscar, a veure si surt aquella feina. Anem, no? I participen més de la vida de l'empresa. Clar, són, en, són estructures que van néixer amb una determinada foto i ara ha canviat la foto. Llavors, jo penso que han de ser-hi, perquè a més a més són petites oportunitats que si tu estàs treballant ni que sigui un parell de mesos, és allò que et treus d'estar a, a casa teva amb problemes. Amb, no? Mm -hmm. um, des de la vostra experiència, una mica abans ja ho dèiem, no? però tu creus que la nostra societat té prejudicis? Molts. Sí? Jo crec que sí. I a mi moltes vegades, eh, i amb això que parlarem després de la pel·lícula, surt, no? És a dir, tu hauràs vist moltes coses, no? És a dir, puf, però no sé si he vist pitjors coses a dintre de la presó i en el món de l'exclusió que a fora al carrer, no? És a dir... I no ens, ni ens n'adonem sí. que ho som, no? Sí, perquè moltes vegades, clar, eh, sempre hi ha aquell que diu va, que venen els de Dimas, no? i molt bé, i molt bé a la gent. I quan es giren, algú diu, este que ha fet, este que... Ah, sí? No, no ha fet res, aquest no ve de la presó, aquest ve de... perquè tenia un problema que no trobava feina, no? Però és molt bo de dir... De... Però bueno, que suposo que tu has... No sé, eh, si les... la societat dona l'esquena a les realitats que no li interessen. Sí, tant i una miqueta ho deixa de, de, banda. El que passa és que jo m'he sentit sempre molt tranquil·la. A veure, jo venia del món de, del voluntariat de presons. Jo anava a la presó fins que em vaig adonar que jo era molt, massa tancat per mi, que allà podia canviar ben poques coses. Per què? Perquè és el nex, el voluntari és el nex entre el carrer i, un, i la presó. No? I llavors estan pensant a veure com et poden donar la volta. I jo deia, al final vaig dir, us espero fora. Jo a fora, en mm, vuit hores de feina, és més difícil que m'enganyin, perquè m'has de demostrar cosa, allò que m'estàs dient. En canvi, en una estona no... Ja, però no... entenc que si no existissin empreses com Dimas hi hauria un buit? És a dir, la, la funció que feu vosaltres no la fa l'administració ni les institucions? Bé, bueno, l'administració hauria de fer-ho, el que passa que té els recursos que té i moltes vegades es limita a fer allò, programes de plans d'ocupació, programes de pal·liar una miqueta... Allò que, que no esprou. són suficients, tu creus? No, no són suficients ni ho han estat mai, perquè també hi ha un altre component, és a dir, tu pots oferir sis mesos de feina per una persona, però i l'acompanyament, i el recolzament, i, i l'estar al costat de dir... Això no no ofereix, La, aquest tracte més humà, l'administració no arriba. Llavors, moltes vegades és això, és a dir... I ara t'estic parlant de Dimas des de la base purament laboral, però és que ara també fem d'altres coses, perquè ens vam adonar que podíem fer d'altres coses, i ara estem fent un curs de so per joves sense ESO. Que podrien ser futurs clients nostres, vés a saber, però que en aquest moment dius... Quins recursos tenen aquests joves? Quin, què poden fer? No cal potser que guanyin diners, però que aprenguin a treballar alguna cosa, no? I ara estem aquí, al costat, a Reconvert, oferint aquest curs amb 12 nanos. Per què? Perquè, bueno, pot ser una sortida laboral per ells. Està molt bé, està molt bé. Eh, ara ens parlaves de la pel·lícula La frontera, no? que està dirigida per Manel Pérez, que, bueno, que s'ha estrenat aquest dijous o que s'ha presentat aquest dijous a Gran Explica'ns una mica aquest projecte, en què consisteix. Mira, nosaltres eh, des de l'associació vam, dir que, o vam intentar que cada any eh, fer un acte una miqueta doncs, per estar amb els nostres socis, amb els nostres simpatitzants, i també per fer denúncia i per fer una mostra de què s'està fent en el món de l'exclusió. No? Llavors aquest any volíem ser una miqueta originals, no? fem el que podem, i vam decidir que, a veure si trobàvem alguna cosa. Va coincidir que vam fer la premier de la pel·lícula Frontera, que és una pel·lícula que han fet de ficció, però han fet sis interns i vuit professionals. No? I d'una pel·li, que és el que es pot, bueno, pot veure? Bueno, al principi parla dels prejudicis que em deies abans, perquè ah és eh, en un centre penitenciari mmm, que s'està fent una obra de teatre, perquè a més a més una gent que, que va a presó tenen allà un grup estable de teatre, estava fent 12 homes sense... com era? Sin piedat? Sense piedat. sense piedat, sí. <laughs> I de, de sobte sona una sirena i es veu que s'ha escampat un virus i queden els interns amb la gent de, de, fora tancats. tancats i aïllats. Llavors aquí es veu una miqueta que té cadascú a dintre, independentment de si és pres o si ve de fora. No? I com que no parla de clitxés ni de què han fet i per què estan allà, sinó que només parla de del que passa allà mateix i en el temps que passa, doncs tu veus com reacciona cadascú, que potser no és de la millor manera que reacciona aquell que ve del carrer, ni és de la pitjor manera que reacciona aquell que està a presó. No? bueno, a nosaltres en, ens va en agradar molt. Tancar prejudicis d'aquests que dèiem abans, Clar. no? Que a vegades per la imatge o per lo que sabem ja ens fem uns d'allò predeterminats, un pensament, i després ens, ens sorprenem, no? Clar que sí. és que moltes vegades passa això. És a dir, jo després de tractar molt amb gent, amb toxicòmens i amb gent, he vist que a darrere d'un drama d'aquesta índole hi ha una persona molt sensible, hi ha algú que no ha, sabut, no, ha estat capaç d'encaixar un cop, no? I diu, bueno, el món serà d'una determinada manera, jo ho veig d'una altra, que no vol dir que no tregui la cartera si em veu pel carrer, escolta'm, però segurament si, si busquem alguna cosa més trobarem un motiu. Molt bé, doncs Esteve Pineda, moltíssimes gràcies per haver vingut a parlar-nos de Dimas, d'aquesta empresa d'inserció social i, i moltíssims èxits en el futur. No, moltíssimes gràcies. Gràcies. Clar. gràcies.